Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Us parla Pau Vázquez. Comencem a fer un repàs de les notícies més destacades d'aquest dimecres 8 de gener i comencem amb una notícia sobre les famílies afectades de l'edifici ruïnós situat al número 4 de l'Avinguda de Lluís Companys, perquè han interposat una querella criminal contra els propietaris de l'immoble, la família Català, per coacció i assetjament immobiliari. Segons els afectats, la propietat ha recorregut a diverses maniobres per forçar la seva sortida de l'edifici. Escoltem el representant de les famílies, Didac Andrés. A finals de desembre vam rebre un burofax dels propietaris, indicant que s'hauria d'abandonar l'edifici el dia 22 de gener, argumentant que l'Ajuntament havia concedit un permís d'enderroc i que començarien les obres el mateix dia. Avui sabem que aquest permís mai ha estat concedit i que forma part d'una maniobra per enganyar persones d'edat avançada. Ens preocupa que l'Ajuntament no hagi pres cap mesura disciplinària davant d'aquesta acció, de la qual vam donar notícia a l'últim ple. Tot plegat ho han explicat els veïns afectats en una roda de premsa en un dels pisos de l'edifici, acompanyats del sindicat de llogateres. I també és notícia que les escoles bressol municipals La Mimosa i Gargot han recuperat la trentena de places que van quedar en suspens arran d'una petició tècnica de la Generalitat. És per això que entre aquest dimecres 8 de gener i el dimecres 15 de gener l'Ajuntament obre una preinscripció extraordinària per optar a les vacants. Són 19 places per La Mimosa i 10 per la Gargot. En cadascun d'aquests centres, 2 de les places es destinen a infants amb necessitats especials. Amb aquesta mesura, les 2 escoles bressol recuperen totes les places. I com a activitat destacada d'aquesta setmana us proposem una activitat per a aquest dijous 9 de gener, en la que s'inaugura l'exposició extraordinària per col·laborar amb els damnificats per la Dana a València. Es tracta d'una exposició a l'Espai Lluís Ribas que començarà a les 8 del vespre. És una exposició que, com a objectiu, ofereix obres propietat del seu fons d'art, de Lluís Ribas, de diferents reconeguts artistes que han exposat a la galeria. Artistes com Busom, Cesc Cruanyes, Curós, Martínez Lozano, Morató Aragonès, Rollan, Sarsanedes, entre d'altres. Aquestes obres estaran a la venda a la meitat del seu preu habitual. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat amb la xarxa de comunicació local.